Hola, amics i amigues del Comerç Català. Una breu informació sobre les ajudes que acabem de publicar per la digitalització del comerç. Són fons Next Generation, provinents d'Europa, que van dirigits a la digitalització del comerç i que el Comerç de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya, gestiona directament. Aquesta convocatòria es va obrir el dia 15 de desembre i estarà oberta fins al 19 de gener a les 2 de la tarda. I va dirigida a autònoms, pimes i associacions de comerciants. Són ajudes enteses d'una forma molt àmplia en la digitalització, ja mirareu a les bases, per totes aquestes qüestions relacionades doncs, amb la digitalització. La inversió mínima és de 2.000 euros i l'ajuda màxima és de 75.000, fins a un total, fins a un màxim d'un 80% del total de la despesa feta. I això en funció doncs, dels diferents projectes presentats, que tindran unes puntuacions, perquè això és una concurrència competitiva i, per tant, és igual el moment que et presentis a la convocatòria, no és un tema per ordre, sinó que és un tema de repartiment del conjunt de recursos i de les puntuacions dels projectes. Per tant, jo crec que és una oportunitat molt bona pel nostre comerç, un paquet de 15 milions d'euros, 7,5 ara, 7,5 el primer trimestre, per ajudar el nostre comerç de proximitat a digitalitzar-se. Moltes gràcies.